fem la clausura de la exposició, aprofitem per presentar el catàleg i és el moment segurament de poder fer balanç, no? Per a mi, jo he de dir que treballar amb el centre del pati i tot el procés i l'esforç que ha suposat aquesta exposició ha sigut un lujo. Un lujo perquè hem pogut treballar des de casa, hem pogut treballar en molt bona sintonia, s'ha pogut tindre temps per reflexionar sobre el procés i sobre el projecte. El resultat final de l'exposició em sento molt satisfet. Jo crec que ha estat un dels projectes importants i interessants del que ha estat la meva carrera, el meu treball artístic. I he de dir que ho crec fermament, que comencem a gaudir d'un espai que està tenint, diríem ja, el seu protagonisme, està demostrant la seva, i defensant la seva necessitat, i estem gaudint també d'un espai que ens està projectant, i això és molt important. És a dir, que tot el que està passant aquí ja ho estan tenint en compte, la visibilitat i la proximitat cap a nuclis artístics més potents com pot ser Barcelona o unes altres ciutats cada vegada és més present, i tota aquesta tasca s'està fent gràcies a una direcció i a un equip